Bé, la meva relació amb Òmnium Cultural ve de molts anys enrere, de molts, de molts. Jo era un nano de 15, 16, 17 anys i a l'Òmnium Cultural al carrer Argentona, la seu d'Òmnium Cultural en un edifici del Puig i Cadafalc, i feien uns cursos de català pels nanos que en aquella època estàvem estudiant i a les escoles només s'estudiava en castellà, no? Aleshores és una cosa que he considerat que sempre tenia un mèrit especial, un mèrit molt especial, i que l'Òmnium em va demanar que col·laborés amb aquesta campanya i mira, va ser una coincidència perquè francament me n'he recordat sempre, no? D'aquesta iniciativa de l'Òmnium. No ho sé, us demano que us hi apunteu, que hi col·laboreu. L'Òmnium és nostre, és de tots plegats.